Hola, soc Josep Miquel Moya, regidor del Bloc a l'Ajuntament de Gandia. El Bloc és un partit jove i sempre dinàmic, suposo que com tu. Per això busquem fórmules per acostar-nos a la nostra gent, per acostar-nos a tu, per escoltar-te, per saber de les teues inquietuds, dels teus problemes, perquè puguem conèixer les teues idees o els teus suggeriments. Això és en realitat el que ens mou a encetar esta aventura, aprofitant l'oportunitat que ens brinda la xarxa. Volem traslladar-te allò que pensem de Gandia, la nostra ciutat, o de la nostra comarca, o del nostre país, i de la seva gent, de tu. I volem saber també què penses tu i si compartim o no les mateixes preocupacions. En definitiva, a convoiar-te un poc a participar de la vida política, perquè per a nosaltres, per al Bloc, tu comptes. Per a nosaltres la teua opinió i la teua participació són necessàries, perquè junts podem canviar les coses, o almenys deguem intentar-ho. I això seria un poc la idea i el meu compromís, comptar amb tu i fer-te saber que pots comptar amb mi.